l'escola vaig fer un treball que era una carta al director. Llavors, la meva tutora, la seva germana, que és la professora de mates, el seu marit treballa a TMB i em van dir d'enviar-la. I m'han convidat aquí al Rally a una visita guiada que me la fa el Mario i ara m'han convidat a un autobús.